El pare fa de les seves. Ai, ai, ai. Què et passa? Com és que no te'l menges tant com t'agrada el raïm? No tinc gana. No tens gana, eh? Doncs així me'l menjaré jo. Quin amic que estàs fet! Ni em preguntes què em passa perquè no tingui gana. D'acord. Digues, què et passa? No res. Si hi ha alguna cosa que et preocupa, me l'hauries d'explicar. Què deu passar? Oh? Novita, no ploris més. Tinc por que em tornis a renyar. Si et portes bé, no et tornaré a renyar. Menjaré una mica. Ja estic bé. Va, ets un nen consentit. Va, no em critiquis. Saps? A vegades faig com si fos un nen petit aviciat. I ell es posa tendre i m'amanyaga. Però normalment em fa por. Pel seu mal geni, però és la meva mare i me l'estimo. Ja sóc aquí, família! Oh! Com vas d'aquesta manera? Estàs borratxo! Ai, ton pare no té nas, ton pare no té nas, ta mare és xata. I ton germà petit... Com és que canta el pare? Té nas de patata. Hola, Fes el favor de nois! comportar-te. Quina vergonya! Tots t'estan mirant. Doncs que mirin, sóc l'amo i senyor. Ja poden mirar. Ves i que et bombin! Pare! Pare, no pots quedar-te aquí a terra. Que estrany, no s'emborratxa mai. Calleu! Com goseu parlar-me d'aquesta manera? Val més que callem. Quina idea! Nosaltres no podem renyar-lo, oi? Ho hauria de fer una persona gran, com ara la seva mare. Esclar, home, l'àvia seria perfecta. Anem-la a buscar, au, Doraemon. Retrocedirem 10 anys. És al migdia. Escolta, hem de trobar l'àvia. Anem! És la mare fa 10 anys. Oh! Et trobes bé? Què et passa, rei meu? Ara sí que l'hem feta bona. Oh, estàs borratxo, oi? Què has begut? Oh! Enduem-se'l. Té un got de... Ui. No! Què et passa, Tamako? El seu fill està begut. Com? Dius que he arribat a casa borratxo? Deu ser una broma. Sóc a la feina. Ho has sentit? Així, deu ser que no estic bé del cap. Potser has treballat massa. Per què no t'emportes en Novita a passejar pel parc? Sí, això! Fes el que diu l'àvia. Et sentiran. D'acord, m'enduc en Novita al parc. Ui. Adéu, que us ho passeu bé. Ara és el moment de veure-la. M'he de rumiar bé el que li dic. Perdona que entri així, però és que... Ja et conec, ets en Novita d'aquí 10 anys, oi? No ho has oblidat, àvia! Aquest cop he dut el pare, també. Has vingut amb el meu fill tal com serà d'aquí 10 anys. M'encantaria veure'l. Està begut, l'hauràs de renyar. Fill, desperta't. Què? Jo sóc el que mana a casa meva. Oh! Però, fill, què et passa? Per què plores?
El meu cap té molt mal geni i em fa la vida impossible. Quin greu que em sap. Val més que els deixem sols. Em fan molta pena els grans. Per què? No tenen ningú per consolar-los, que els eixugui les llàgrimes ni que els renyi quan fan una malifeta. Em sembla que t'entenc. La mare es llevarà. Hem de tornar al present. S'ha dormit. Feia tant de temps que no hi somiava en la meva mare. Que bonic que ha sigut.